Quina mania de fer actes amb torxes, així no es pot aplaudir. És igual. Mira, això d'aplaudir és una tradició espanyola, com els toros, o com escaquejar-se d'una mudança. Perdoneu, però algú ho havia de dir. Molt bé, vinga, va, companys, sisplau. Què? Companys, companyes, som aquí per retre un sentit homenatge a un heroi de Catalunya. La seva actuació ens ha de servir d'exemple per als qui, com nosaltres, creiem en el nostre país i en la república, perquè, igual que Prat de la Riba, Pau Claris o el timbaler del Bruc... Avia, Junqueras, que tinc un avió. Oh, que sí. Perquè ningú ha fet tant com ell perquè caigui la monarquia, avui retem un sentit homenatge a... Iñaki Urdangarín! Moltes gràcies, amics i amigues. Li agraeixo molt aquest homenatge, perquè la veritat és que he passat uns Nadals fatals de la muerte, no? Bueno, el dia de nit vella no em podia ni passar les subs. I aquí el que passa és que el rei no m'entén para nada. Que sí, que està molt clar! Que mori el Borbó! Iñaki campió! Que mori el Borbó! Iñaki campió! Que mori el Borbó! Iñaki campió! Bueno, Oriol, escolta, et volia comentar, vosaltres no necessitaríeu un sponsor per a Esquerra? Ho dic perquè conec uns tios de puta madre i si vols ho comento. Bueno, m'hauríeu d'avançar uns 400.000 euritos. Ja ho veus, pajarito? La història es repeteix. Sí, els d'Esquerra continuen desafinant quan canten els segadors. Que no, Ro, que em refereixo a això de la monarquia. Ara tornarà a la república. És com una partida de ping-pong. A Corea del Nord juguem a ping-pong amb míssils nuclears. Collons, sí que vas fort, Joaquim? No em dic Joaquim, em dic Kim. Sí, jo Cisco. De Francisco, Cisco. Kim Jong-il. D'això, Kim, et puc fer una pregunta? Dispara. Oh. I ara què li passa? Res, és que és una història molt llarga. Sou uns titafredes. Per això al vostre país hi ha monarquia. Això a Corea és impossible. Oh, sí, home, tant t'ho diràs. Perquè tu ara t'has substituït el... El meu fill. I abans manava... El meu pare. Home, ja ho veus, molt diferent. Sí. Home, clar, t'ho diràs. Doncs jo penso que el rei Juan Carlos se'n sortirà, tu. És llest, el paio. Jo no crec que sigui tan llest. Tu l'has vist mai llegir? Pues sí, Mittel. Bon cop de falta quan sos de la Què passa? Doncs jo penso que el rei Juan Carlos se'n sortirà. És paio el llest. I jo gitano. I jo gitano. Li agraeixo molt aquest homenatge, perquè la veritat és que... Això a Corea és impossible. Et toca a tu, Això. O era una pausa? No, era una pausa. Vale. Ara